Benvinguda a la pràctica d'avui. La pràctica d'avui està enfocada a estirar i guanyar una miqueta de flexibilitat i mobilitat, sobretot a la part inferior del nostre cos. Veuràs que és una pràctica suau, d'un ritme suau, però que a la vegada és molt intensa. Espero que la gaudeixis. Començarem sentades, amb una postura còmoda. Tanquem els ulls, allarguem la nostra esquena, nota com està la teva respiració, nota si hi ha alguna diferència entre l'aire que entra i l'aire que surt, alguna diferència de temperatura, d'intensitat. Porta les mans juntes davant del pit en forma de pregària, d'Anjali Mudra. Posa un sankalp a la teva pràctica. Per iniciar la pràctica cantarem juntes el mantra Om. Inhala. Poquet a poquet desfem les mans, obrim els ulls i ens assentem. Col·loquem les dues plantes del peu a l'esterilla, a l'amplada de la vostra esterilla, o bé els talons separadets, els peus separadets una miqueta més que l'amplada de la vostra cadera, les mans darrere, l'esquena llarga, talons a propet. Ara, deixem caure els genolls cap a un costadet, intentem que els dos toquin al terra i el que volem fer per canviar de costat és, primer, obrir al màxim que puguem i quan ja no puguem obrir més, canviem de costat. El moviment ha de ser lent per realment anar a guanyar una miqueta de mobilitat a cada costat. Penseu que si fem el moviment ràpid, mai arribem a aquell punt màxim d'obertura. Continua el teu ritme. Intenta notar si hi ha alguna diferència entre la cama dreta i la cama esquerra, si hi ha algun punt que molesti o si hi ha alguna cama que s'obre una miqueta més que l'altra. Poquet a poquet, tornem al centre. Ara, deixem caure els genolls cap al costat dret, cap al costat dret. Allarguem l'esquena i acostem el taló esquerre al gluti i el taló dret al pubis. Intentem que l'esquena estigui llarga, les mans a la cintura i volem fer cercles només amb la cadera, és a dir, l'ombro i el pit no es mouen, sinó que és la cadera com si volguéssim fer cercles. Pot ser que el moviment sigui molt sutil. Últim cercle i canviem de costat. Pot ser que un costadet costi més que l'altre. Super, poquet a poquet tornem al centre. Ara les mans davant i ens intentem plegar cap endavant, fins on puguem, no forcem. Quan ja no puguem més, mantenim. Deixa que el cos pesi, relaxa els ombros. Intenta que no sigui una postura forçada, que no hi hagi tensió, sinó que realment et puguis relaxar o descansar dins de la postura. Poquet a poquet tornem amunt. Separem una miqueta els peus del gluti i del pubis i canviem de sentit. Portem els dos genolls cap al costat esquerre, recolzem els genolls, acostem el taló esquerre al pubis i el taló dret al gluti. Mans a la cintura i fem cercles cap al costadet que vulguem. Intenta passar per tots el punt de la cadera. Un cercle més i canviem. Pot ser que un costadet costi més que l'altre. Poquet a poquet tornem al centre i ens pleguem cap endavant. Les mans caminen cap endavant sense forçar fins on arribis
i allí on et quedis, mantenim. Deixa que el cos pesi, que es relaxi. Poquet a poquet tornem amunt, tornem al centre i atenció, ara portem la cama dreta cap al davant, doblegadeta, i la cama esquerra cap al darrere, doblegadeta. La intenció és buscar dos angles de 90 graus, cadera, genoll dret, peu dret, cadera, genoll esquerre, peu esquerre. Els dos peus en flex. Tindrem tendència a caure cap al costat dret. El que volem és, tot el contrari, allargar i mantenir l'esquena i que el pit vagi direcció a la cama dreta. Podem col·locar una mà, la mà esquerra sobre el turmell dret i la mà dreta a l'esterilla. Inhalem, allarguem esquena. A l'exhalar, el pit cap al genoll. Inhala, puja, allarga. Exhala, plega't. Inhala, puja. Exhala, plega't. Dues més. Inhala. Exhala i última. Inhala. Exhala. Poquet a poquet tornem al centre i anem a fer una torsió. Mà esquerra, genoll dret, mà dreta cap endarrere i torsionem. Relaxa ombros. Mantenim. Poquet a poquet tornem al centre i canviem. Portem la cama esquerra al davant i volem portar la cama dreta al darrere. Volem buscar dos angles de 90 graus. Pot ser que notem diferència entre un costat i l'altre. Intentem no caure cap al costat esquerre. Volem mantenir l'esquena llarga, la mà dreta al turmell esquerre, mà esquerra a l'esterilla. Inhalem, allarguem. A l'exhalar ens pleguem. Inhala, puja. Exhala, plega't. Inhala, puja. Exhala, plega't. Dues més. Inhala. Exhala i última. Inhala. Exhala. Tornem amunt. Anem a fer una torsió. Mà dreta, genoll esquerre, mà esquerra endarrere i torsionem. Esquena llarga, coroneta apunta al sostre. Poquet a poquet tornem al centre. Col·loquem les dues plantes del peu juntes. Mans darrere. Intentem acostar talons i pubis al màxim que puguem. Les mans poden estar al darrere o bé agafar els peus. Ara no ens volem plegar, simplement volem allargar l'esquena. Relaxa ombros. Mantenim aquí. Mantenim. Poquet a poquet sortim de la postura, estirem les dues cames i ara el que volem fer és doblegar la cama dreta i portar el turmell dret per sobre del genoll esquerre. La cama esquerra està activa, el peu en flex, les mans darrere. Intentem que el genoll dret no faci res de mal. Si notem algun tipus de molèstia, desmuntem postura. Ens podem quedar aquí o bé plegar-nos cap endavant. Sobretot el genoll dret no fa res de mal. Cadascú que es quedi on allí està còmode. Hem de trobar certa incomoditat dins de la comoditat, però no ha de fer mal. Val? Mantenim. Poquet a poquet tornem amunt i canviem. Estirem la cama dreta. Dobleguem l'esquerra, turmell esquerre per sobre de genoll dret. Pot ser que notem diferència entre un costat i l'altre. Opció 1, mans darrere i obro pit. Opció 2, ens pleguem cap endavant. Trobem aquell punt d'incomoditat, que no sigui forçat, que la respiració pugui continuar sent fluida.
mantenim, mantenim. Amb la següent inhalació mirem endavant i desfem la postura. Ara sí, desfem i ens col·loquem a 4 punts. Col·locarem les mans sota dels ombros, la cadera sobre dels genolls, costelletes tancades i ara estirem la cama dreta i recolzem la punteta dels dits. Intenteu que els ditets ja no es moguin de lloc, que els peus ja no es moguin. Ara inhala, pesa la punteta dels dits i a la punteta de les mans i a l'exhalar intentem portar el taló lluny, el peu no es mou. Inhala endavant, exhala endarrere, dues més, inhala endavant, exhala endarrere i última, inhala endavant, exhala endarrere, tornem al centre, recolzem genoll dret i canvi, estirem cama esquerra, els ditets del peu esquerre recolzen, esquena llarga, costelletes tancades, inhala endavant, exhala endarrere, inhala endavant, exhala endarrere, continua, inhala endavant, exhala endarrere i última, inhala endavant, exhala endarrere, tornem al centre, recolzem genoll esquerre, estirem cama dreta, planta del peu dret es recolza. Intenteu que el genoll esquerre vagi en línia amb el peu dret i que la cadera esquerra estigui en línia amb el genoll esquerre. Mans sota dels ombros i el mateix, inhalem cap endavant, a l'exhalar talo gluti, inhala endavant, exhala talo gluti, inhala endavant, exhala endarrere, dues més, inhala endavant, exhala endarrere i última, inhala endavant, exhala endarrere, tornem al centre i atenció, pugem amunt. Intentem que el genoll esquerre vagi en línia amb la cadera, el peu dret en línia amb el genoll esquerre, mà dreta sobre la cuixa, braç esquerre s'allarga, palmell de la mà esquerra mira amunt, ombros lluny de les orelles i inhalem aquí i a l'exhala anem a la dreta, allarga, ombros lluny de les orelles, allarga, mirada cap endavant o a l'esterilla, mantenim, mantenim, mantenim. Inhala, torna al centre, col·loquem les mans a l'esterilla, genoll dret a l'esterilla i canviem de costat, estirem cama esquerra, recolzem la planta del peu esquerre, genoll en línia amb el peu, costelletes tancades, braços estirats i ara inhala endavant, exhala endarrere, inhala endavant, exhala endarrere, continua, inhala endavant, exhala endarrere, dues més, inhala endavant, exhala endarrere i última, inhala endavant, exhala endarrere, tornem al centre i pugem amunt. Intentem que el genoll dret vagi en línia amb la cadera dreta, el peu esquerre en línia amb el genoll dret, mà esquerra sobre la cuixa, braç dret s'allarga, palmell de la mà dreta mira amunt i inhalem aquí i a l'exhala anem a l'esquerra, allarga, allarga, mirada cap endavant o a l'esterilla, mantenim, mantenim, mantenim. Inhala, torna al centre, poquet a poquet col·loquem les mans a l'esterilla, recolzem genoll esquerre, ditets del peu al terra i ara amb la següent inhalació separem genolls i a l'exhalar cadera amunt, mobilitza la domuca, porta un taló cap al terra, l'altre taló, fes tots els moviments que el teu cos et demani, cap moviment està mal fet. Mantenim. Poquet a poquet mirem a les mans
i els peus caminen cap a les mans, poquet a poquet. Quan arribis al davant, separem els peus a l'ample de la cadera, dobleguem les cames el que faci falta, agafem colzes contraris i soltem el cos. Deixa que el cos pesi, que relaxi. El pes va als ditets del peu, que no vagi als talons. Mantenim. Poquet a poquet soltem braços i pugem amb l'esquena rodoneta. Super. Col·locarem els peus separats a l'ample de la nostra cadera, les mans estaran a la cintura. El que volem fer és flexionarem una miqueta les nostres cames i volem inhalar, allargar l'esquena i a l'exhalar plegar-nos cap endavant amb l'esquena llarga. Si veig que aquí l'esquena ja se'm fica rodoneta, significa que he de quedar-me més amunt. Val? La intenció és que l'esquena es quedi llarga, no que les cames es quedin estirades. Baixo fins on puga mantenir l'esquena llarga, sobretot les lumbars no fan res de mal perquè l'abdomen està actiu. Pot ser que el moviment sigui inhalar aquí i a l'exhalar em plego i ja no pugui baixar més. No passa res, em quedo aquí. Val? I inhalem i a l'exhalar ens pleguem esquena llarga. I inhalar, puja. Exhala, plega, dues més, inhala, exhala i última, inhala, exhala i mantenim costelletes tancades, mantenim, inhala, tornem amunt, agafem un bloc, si no tenim un bloc podem agafar un llibre o una capsa i volem col·locar el bloc a l'altura més alta. Si veiem que després podem treure el bloc, el podem treure. Mans a la cintura i inhalem aquí i a l'exhalar ens pleguem esquena llarga, llarga i col·loquem les mans damunt del bloc. Si n'he de posar dos, col·loco dos blocs. Val? I la intenció és inhalar, allargar l'esquena. A l'exhalar ens pleguem, relaxem el cap i els ombros. Inhala, llarga. Exhala, relaxa. Pesa la punteta dels dits. Inhala, llarga. Exhala, descansa. Dues més. Inhala. Exhala i última. Inhala. Exhala, ara sí, agafa colzes contraris, relaxa el cap, els ombros. Poquet a poquet soltem braços i pugem amb l'esquena rodoneta. Super. Col·loquem el bloc a l'altura baixeta i la intenció és col·locar el naixement dels dits al bloc. Val? Pot ser que el bloc s'aixequi una miqueta, no passa res. I la intenció és cames estirades i vull notar com tota la part de darrere s'estira. Val? I inclino el cos cap endavant. Mantenim. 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 Poquet a poquet sortim de la postura, relaxem un moment en les cames, traiem el bloc amb un costadet, tenim peu dret davant i fem una passa amb la cama esquerra cap endarrere. Intenteu que el peu esquerre miri a la diagonal i que la cadera apunti cap endavant. Mans a la cintura, inhalem, allarguem esquena i a l'exhalar ens pleguem esquena llarga, llarga, llarga. Les mans esquena a la cintura, cama, turmell, peu, on estiguis còmode. Nota com s'allarga tota la part posterior de les cames. Mantenim. Mantenim. Amb la següent inhalació, mans a la cintura i tornem amunt. I canvi, peu esquerre del davant. La cama dreta fa una passa cap endarrere. Els ditets del peu miren a la diagonal. Mans a la cintura. Inhalem, allarguem. I a l'exhalar ens pleguem esquena llarga, llarga, llarga. Les mans esquena a la cintura, cama, turmell, peu, on estiguis còmode.
Nota com s'allarga tota la part posterior de les cames, sobretot de la cama esquerra. Mantenim. Mantenim. Amb la següent inhalació, mans a la cintura i tornem amunt. Fem una passa cap endavant. Soltem cames. Peus separats a l'ample de la nostra cadera. Volem mantenir la mà esquerra a la cintura i el que vull fer és doblegar la cama dreta, agafar el turmell i intentar portar el taló al gluti, intentant que no passi això, que el genoll apunti cap endavant, sinó que la intenció és que els dos genolls estiguin juntets i vull portar la cadera cap endavant, el peu en flex, val? Vull intentar que els dos genolls es mantinguin junts i notar tot l'estirament a la part del quàdriceps. Si necessito recolzar-me a la paret per l'equilibri, em recolzo. Mà esquerra a la cintura, mirada amb un punt fix, dobleguem cama dreta, agafo el turmell, peu en flex i junto genolls. La cadera cap endavant, ombros lluny de les orelles. Mantenim. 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 I ara tot el contrari, solto el turmell, porto el genoll dret al pit, agafo el genoll amb les dues mans i allargo. Allargo l'esquena. Mantenim. Mantenim. I poquet a poquet relaxem. I canvia, anem amb l'esquerra. Mà dreta a la cintura, dobleguem cama esquerra, agafem el turmell esquerre, els dos genolls estan junts, allarguem la cadera cap endavant, mantenim. Nota com s'estira tota la cama esquerra, pot ser que notem diferència entre una cama i l'altra, pot ser que aquesta la notem més intensa, com en el meu cas. Mantenim. Mantenim. I ara tot el contrari, soltem, pugem genoll esquerre al pit i l'agafem amb les dues mans. Esquena llarga, llarga, mantenim, mantenim, mantenim. I poquet a poquet soltem, relaxem cames. Super. Mans a la cintura. I ara volem la cama esquerra, la doblegarem una miqueta i la cama dreta la volem estirar cap endavant i el taló dret recolzat i la punteta dels dits amunt, val? La cama esquerra es pot doblegar i la cama dreta l'hem d'intentar mantenir estirada. I inhalem i a l'exhalar ens pleguem esquena llarga, llarga, llarga. Les mans esquena a la cintura, cama, turmell, peu o esterilla. La cama dreta està estirada. Mantenim. Mantenim. Amb la següent inhalació, mans a la cintura i tornem amunt. Recolzem peu dret i canvi. La cama dreta es pot doblegar, estirem la cama esquerra. La cama esquerra és la que es manté estirada. Inhalem, allarguem esquena. I a l'exhalar ens pleguem esquena llarga, llarga, llarga. Les mans esquena a la cintura, cama, turmell, peu, esterilla, on estiguis còmode. Nota com s'allarga tota la cama esquerra. Mantenim. Mantenim. Amb la següent inhalació, mans a la cintura i tornem amunt. Super, recolzem el peu, soltem cames i obrim les nostres cames. Si no arribeu amb les mans a l'esterilla, agafarem un bloc. Si arribo amb les mans a l'esterilla, no cal que agafem el bloc, o el podem tenir a prop per si de cas. Ditets dels peus miren cap endavant o inclús un pelet cap a dins, que no mirin cap a fora. Mans a la cintura i inhalem, obrim pit, mirem amunt i a l'exhalar ens pleguem esquena llarga, llarga, llarga. Les mans esquena a la cintura, cama, turmell, peu, esterilla, on estiguis còmode. I mantenim. El pes va als ditets del peu, que no vagi als talons. Ombros lluny de les orelles. Si les mans arriben a l'esterilla, intentem buscar que les mans estiguin a la mateixa línia que els peus. Mantenim. Mantenim. Amb la següent inhalació, mans a la cintura i tornem amunt.
Inhala, puja braços, mira les mans. A l'exhalar, mans darrere, agafa colzes contraris. Inhala, obre pit, mira amunt. I a l'exhalar ens pleguem, esquena llarga, llarga, llarga. Coroneta apunta al terra i el pes va als ditets del peu. Mantenim. Mantenim. Amb la següent inhalació tornem amunt. Dues més. Inhala, puja braços, mira les mans. A l'exhalar, mans darrere, entrellaça les mans, palmells de les mans es miren entre si. Inhala, obre pit, mira amunt. I a l'exhalar ens pleguem. Coroneta apunta al terra i els braços cauen pesats. No passa res si no separen de l'esquena, no forcis la postura. Mantenim. Amb la següent inhalació tornem amunt. I anem a per la última. Inhala, puja braços, mira les mans. A l'exhalar, les mans busquen els bessons o els turmells. Inhala, llarga. I a l'exhalar ens pleguem. Amb les mans podem fer una miqueta de tracció, pes als ditets del peu, mantenim. Atenció, inhala, llarga esquena i col·loquem les mans a l'esterilla. Si no arribo a l'esterilla o al terra, col·loco un bloc, val? I la intenció és separar una miqueta més les cames i vull anar cap al costat dret, doblegant la cama dreta, i cap al costat esquerre. Inhala dreta. Exhala esquerra. Els ditets del peu miren cap a fora, perdó, que no ho he dit. Anem cap a la dreta i cap a l'esquerra. Una més. Dreta, esquerra. Poquet a poquet tornem al centre, dobleguem les cames el que faci falta per poder recolzar els genolls a l'esterilla, obrir la nostra cadera al màxim que puguem. Intentem buscar un angle de 90 graus, cadera, genoll, turmell. Si amb les mans estem mitjanament còmodes, podem col·locar antebraços. I mantenim. Deixa que el cos pesi, que relaxi. Poquet a poquet col·loquem les mans a l'esterilla, tanquem peuets per darrere, fem força per tancar els genolls, ens deixem caure cap a un costadet i obrim les nostres cames al màxim que puguem. Les cames estan actives i els peus en flex. Les mans darrere i allarguem l'esquena. Si al treure les mans l'esquena no canvia, podem col·locar les mans davant i intentar portar el pit, el melic, direcció a l'esterilla. Allarguem, allarguem fins on puguis. I mantenim, allí on et quedis està perfecte. Mantenim. Mantenim. Poquet a poquet tornem amunt. Juntem les dues plantes del peu. Els talons poden estar a propet, però no cal que estiguin molt a propet del pubis. I el que volem fer és ara, col·locarem la mà esquerra al darrere, la mà dreta sobre el genoll dret, i el que volem fer és, com si volguéssim, baixar el genoll. I mantenim aquí. Mantenim. Si prefereixes mantenir l'esquena llarga i mantenir amunt, també ho pots fer. Pots anar movent la mà al llarg de la cuixa per notar la diferència entre portar la mà més a propet o més lluny. Quan canviem de costat segurament notareu molta diferència
o potser no, entre una cama i l'altra, i canvi mà dreta al darrere, ara mà esquerra sobre la cuixa i volem portar la cuixa cap a l'esterilla. Poquet a poquet passa per tots els punts de la cuixa. Si prefereixes la permanència també està bé. Mantenim. Mantenim. Poquet a poquet tornem al centre, tanquem una miqueta les nostres cames, col·loquem les dues plantes del peu al terra i sacsegem una miqueta les cames. Sacsegem, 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 estem arribant al final. Estirem la cama esquerra, col·loquem el turmell dret per sobre del genoll esquerre, com al principi de la pràctica. Opció 1, em puc quedar aquí. Opció 2, la cama esquerra es doblega i portem el pit direcció a la cama dreta. Aquí el genoll dret no fa res de mal i com més a propet tinc el peu esquerre del gluti, més intens és la postura. Cadascú que es quedi l'opció que estigui millor, pot ser una postura molt intensa per a algunes i suau per a altres. Mantenim. Mantenim. Atenció! Volem deixar caure la cama dreta cap al costadet, volem portar el taló esquerre cap als glutis i volem fer una torsió, val? Mà esquerra abraça cama dreta i el braç dret va endarrere i entrem en una torsió. L'esquena està llarga, la coroneta apunta al sostre, pots passar el colze i anar a buscar el peu. Intenta anar explorant la postura. Mantenim. Poquet a poquet tornem al centre i desfem la postura i canviem de costat, estirem la cama dreta, la cama esquerra es doblega, turmell esquerre per sobre de genoll dret, pot ser que notem diferència entre una cama i l'altra i dobleguem cama dreta. Com més a propet tinc el taló dret del gluti, més intens. L'esquena llarga. Mantenim. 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 Poquet a poquet ens deixem caure cap al costat dret, la planta del peu esquerre recolza i vull acostar el taló dret al gluti. Recol·loquem i fem torsió. Mà dreta, abraça cama esquerra i el braç esquerre va endarrere i entrem en una torsió. Recol·loca la postura com necessitis. Mantenim. Mantenim. Amb la següent inhalació mirem endavant i deixem la postura. Ara sí, estem arribant al final de la pràctica. Estirem les dues cames, cames juntes, actives, peus en flex. I inhalem, allarguem els braços i a l'exhalar ens pleguem. Deixa que les mans caiguin pesades a l'esterilla, cames, turmells, peus, on estiguis còmode. Adapta la postura. Si has de doblegar les cames, les doblegues. Si has de col·locar un bloc sota del gluti, el col·loques. Mantenim. Mantenim. Amb la següent inhalació mirem endavant i deixem la postura, dobleguem cama dreta, la col·loquem a l'interior de la cama esquerra activa, peu en flex, mans davant i inhala llargo i a l'exhalar em plego. Mans a l'esterilla, cama, turmell, peu, on estiguis còmode. Mantenim.
Mantenim. Amb la següent inhalació mirem endavant i deixem la postura i canvi, estirem cama dreta, dobleguem cama esquerra, planta del peu esquerre a l'interior de la cama dreta activa, braços llargs i inhala llarga i a l'exhala ens pleguem. Mans a l'esterilla, cama, turmell, on estiguis còmode. Mantenim. Mantenim. Amb la següent inhalació mirem endavant i deixem la postura. Ara el que volem fer és estirar-nos completament a l'esterilla, per tant, si us voleu ficar un jersei i uns mitjons, sobretot no agafeu fred. Col·locarem l'esquena completament a l'esterilla i atenció, col·locarem les dues plantes del peu juntes, els peus juntets. Feu tots els moviments que necessiteu per col·locar-vos bé a la postura i les mans poden anar estiradetes al costat, a l'abdomen, a les ingles, cadascú on estigui més còmode, on gaudeixi més d'aquesta postura. I mantenim, bé relaxant la cadera, nota com cada vegada pesen una miqueta més. Mantenim. Intenta relaxar la cara, la boca. Relaxa els ombros. Deixa que el cos pesi. Pots quedar-te en aquesta postura tots els minuts que necessitis, tota l'estona que vulguis. També pots anar a Shavasana i gaudir de Shavasana més que merescut. Si no, també pots començar a tancar la pràctica, ajudat amb les mans per tancar les teves cametes. Poquet a poquet et comences a sentar en una postura còmoda, que sigui una postura còmoda per tu. Col·loquem l'esquena llarga, els ulls tancats. Nota com el teu cos està una miqueta més lleuger. Porta les mans juntes davant del pit en forma de pregària, d'Anjali Mudra. Recorda la intenció o el sankalpa que l'has posat a la teva pràctica. Agraeix-te a tu mateixa haver-te dedicat aquesta estoneta al treball del teu cos, de la teva ment. Des d'aquest sankalpa, aquest agraïment i amb un somriure, cantarem juntes el mantra Om per tancar la pràctica. Inhala. Moltíssimes gràcies. Espero que l'hagis gaudit molt i intenta repetir aquesta pràctica al llarg dels mesos per intentar guanyar una miqueta més de mobilitat i flexibilitat a la part inferior del teu cos. Mil petons i abraçades.